Hola, sóc en Jordi Cominal, diputat de Convergència i Unió, i us he portat davant de l'Hotel Suís de Sant Celoni, doncs perquè és un espai en el qual doncs, m'han passat moltes coses i he fet moltes coses, i en general al meu poble hi passen moltes coses. És un hotel en el qual, en la cafeteria, sempre que hi ha un partit del Barça, i jo sóc apassionat del Barça, doncs s'omple, hi ha bon ambient, mirem el partit, etc etc. Aquí, en aquest cafè, doncs, va fer una reunió uns quants per fundar la JNC de Sant Celoni ja fa més de 10 anys, i en allà, doncs, de fet, ja ens coneixíem, però és on vam començar a quedar els diumenges a la tarda, amb la cara és la meva parella, la Núria. Hola, què tal? Doncs ara som a la pastisseria Lleonard, un lloc emblemàtic de Sant Celoni, al mig del carrer Major, i he quedat doncs, amb alguns de la colla d'amics que, de tant en tant, mirem de fer el que en diem una ruta gastronòmica, que bàsicament consisteix en seguir recorrent el país, per tant, seguir el territori amunt i avall, però al mateix temps també doncs, conèixer-lo no només físicament i culturalment, sinó també gastronòmicament. No? Hi ha etapes de la vida que a vegades va bé doncs, tenir amics, o fins i tot doncs, la meva germana, doncs, que també amb la meva neboda a vegades vaig practicant, no? Que és bueno, quan ploren o quan els fa falta alguna cosa t'hi fixes més, perquè doncs, també amb la meva companya, amb la Núria, doncs, també bueno, doncs, estem en el procés de mirar de fer créixer la família, i ara ja no em queda tan llunyà dels nens, sinó que quan els hi passa alguna cosa doncs, m'hi fixo, i ara el Biel plora una mica i no saps ben bé com agafar-lo, però bueno, com amb tot, doncs, suposo que a mesura que ens anirem trobant, doncs anirem fent. No? Des de la passada legislatura governem Sant Celoni, jo concretament sóc el regidor de Cultura, per tant, el fet de ser regidor també m'ha permès fer coses una mica originals, i concretament ara el que estàvem preparant és una reunió de festes, no? Programació estable de cultura a l'Ateneu, i al mateix temps doncs, començar a preparar doncs, les festes majors i programacions de cara al poble. No? A Sant Celoni hi ha molta activitat cultural, perquè a Sant Celoni hi ha molta riquesa en quant a creació, en quant a entitats, per tant és impossible buscar una setmana a la qual a Sant Celoni no hi passi res. Jo sóc en Jordi i em deixen ser el secretari general, i és que és així. I per mi ha sigut un autèntic honor poder-ho ser. Jo vaig ser militant de la JNC durant més de 10 anys i els darrers 4 anys de militància de la JNC doncs, vaig ser el seu secretari general, i el primer cap de setmana de novembre doncs, va arribar aquell congrés en el qual tots els que ja havíem fet 30 anys doncs, passàvem a ser jubilats de la JNC. No? Jo encara no em jubilo, eh? I llavors estàvem acompanyats per l'Artur Mas, va fer un discurs sentit, que jo li agraeixo molt, de reconeixement i tot plegat. A l'etiqueta de jove o en el concepte d'edat per si mateix, li dono la importància que té, que és relativa. No? Per exemple, jo en el primer dia em vaig trobar, doncs que evidentment és venir amb vestit i corbata, i molta gent deia, no sabíem si vindries o no amb corbata. No? I jo deia, desitjo que s'esperi dels diputats i diputades joves alguna cosa més de tenir el valor o no de venir o no amb corbata. No? Jo crec que una mica la funció de la gent més jove en aquest Parlament és perdre la por, aixecar el dit en algun moment en què no entenguis alguna cosa, en el que no estiguis d'acord amb alguna cosa o en el que creguis que les coses podrien fer una mica diferents. Si teniu alguns reptes, algunes propostes de cara... He acabat en aquesta comissió, que té molt sentit, no? que és la de joventut. Jo hi formava part com a representant de la JNC, i a l'acabar el meu mandat de la JNC doncs, va ser quan vaig accedir a l'escó de diputat. No? També la de seguiment de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, la de Cultura, i per última la de Justícia i Seguretat Ciutadana. Havia volgut fer l'altre dia, sí. Bueno, a la vida hi ha diferents processos d'aprenentatge, no? I en aquesta plaça hi ha una aproximació a la cultura tradicional i popular. També hi ha l'Ajuntament, en el qual el fet de ser regidor i tinent d'alcalde doncs tothom diu que és una gran escola, també des de la JNC, que no deixa de ser una escola de formació. Són alguns elements que m'han acompanyat en aquest procés que al final m'ha permès estar en el Parlament de Catalunya, no? Cosa que jo cada vegada que hi entro dic que, a part de ser un orgull, doncs és un honor i una gran responsabilitat. Per amistat, perquè són trajectòries més o menys paral·leles i perquè que ens hem d'entendre, direm Pere Aragonès d'Esquerra Republicana. El quadern gris d'en Josep Pla. Cada vegada que he de jurar alguna responsabilitat sobre la Constitució espanyola. Jo sóc bastant alegre, sóc sincer, sóc apassionat i sóc compromès.